Hola, què tal? Algú sap si existeix un estudi científic que justifique la necessitat que tenen els homes d'ensenyar el seu paquet? No, José Luis. Jaja, no. Jaja, no, José Luis. Jo personalment tinc la xona d'este tipus de coses així. Així d'unflada la tinc. Me cansa profundament este tipus de coses. Perquè a més ara és estiu. I jo a l'estiu como que me transformo, saps? A mi la calor me fa que l'apatia que ja tinc de per si se m'eleve al quadrado. Llavors encara odio més a la gent. I este tipus de coses me foten una mandra. Però una mandra que me foten aquestes coses. Avui he bloquejat en un noi en el qual portava unes setmanes parlant. Un noi que era guapíssim, perquè era guapíssim, ros, ulls blaus, six-pack, pam, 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 tot marcadet. Molt guapo, vale? A més no feia gaires faltes d'ortografia i parlava català, perquè, bueno, sí, aquí una és bilingüe, però la cabra tira al monte, en catalanet sempre és bé. Però és que no hi havia d'on treure-li suc. Sempre me parlava o bé al migdia o bé per la nit. I la temàtica sempre era la mateixa. Pues jo estic al llit, acabo de dinar, acabo de sopar, estic cansat, me vull estirar i en la panxa plena me venen ganes de tocar-me. Pues molt bé, fill meu, pues toca't, però a mi què m'expliques? A mi què m'expliques? Que jo no et dic, ojo, que jo no et dic que de quan en quan tinguéssim una conversa així, pim, pam, pujadeta de to, vale, està guai, però tots els dies la mateixa cançoneta, m'avorrixes, fill meu, m'avorrixes. I me fa gràcia perquè potser hi haurà dones que els agrada això, potser sí, però jo almenys, i me consta que moltes de les dones amb les que jo parlo, mos passa el mateix. No li trobem la gràcia en aquest tipus de coses. O ho pots fer una vegada, dos, però sempre el mateix, que el tema sempre sigui el mateix, cansa moltíssim. Llavors què passa? Que avui, justet ha fet això. Me fa la frase esta de turno i m'envia una foto del seu paquet. No m'interessa saber quina marca de gallumbos fas servir. No m'interessa. És que no sé com més dir-ho. No m'interessa. És que a més jo ho dic des del principi. No passo fotos, no em mola el rotllo de les fotos, doncs no sé, si no soc el perfil de dona que t'agrado, doncs fora, i ja està, saps? Doncs no, ahí està la foto, perquè on estigui un bon paquet, és que me da igual tu paquete. A veure si ho enteneu, tan difícil és d'entendre. És que, claro, a mi la calor m'afecta, jo ho sé que a mi la calor m'afecta, però a mi almenys me passa durant uns mesos l'any. Després ja torno a la terra. El vostre sembla que no marxa. Que més d'un ara me vindrà i me dirà bueno, és que les dones només busqueu malotes, és que si només te centres en un físic... Mira, rei, si jo t'ensenyés l'historial d'ex que jo tinc, te puc assegurar que malotes no són. Males persones algun ne trobaries, però malotes te digo yo que no. O sea, que a mi con estas no me vengas. No sé, ara parlant en sèrio, a mi el que me fa ràbia és que si jo des d'un principi, quan estic coneixent a algú, ja deixo clar que a mi aquest tipus de coses no m'agraden i no les faig, per què tot i així les fan? És que no ho entenc. Jo puc entendre que jo et digui això, que et sembla una amargada o que no t'agrada o que no sé què, i em descartes. Me sembla perfectíssim. Al final cadascú té les seves necessitats, les seves preferències i els seus gustos. Ok, però si jo t'estic dient a mi això no em va, jo no ho faré, conmigo no cuentes, per què cony m'has de seguir enviant fotos? Per què? Vull dir, és que després agafes, bloqueges en aquesta persona o ets una persona que contesta malament o critica aquest tipus de coses i a sobre has de ser tu la que rep comentaris ofensius de machirulos de turno dient-te que si ets una amargada, que és que tu el que ets és una mal d'allò, i una sèrie de coses que dius, o sigui, què passa? Que jo he de tolerar aquest tipus de coses? Per què les he de tolerar? Per què no es pot entendre que si una persona te diu això no m'agrada, ho respectes i no ho fas, i punto? No sé, no és tan complicat. I ja està, hasta aquí la meva reflexió. En definitiva, si hi ha algun interessat en voler parlar-me, que sàpiga que a mi fotos del paquet no m'interessa, però ni a mi ni a moltes dones. A veure si, per canviar una miqueta
la dinàmica. A veure si escoltem una miqueta el que diuen les dones i el que els agrada i el que no. No sé, per canviar una mica, per veure què passa, no? Doncs ho dono com a opció. Vinga, chaito.